Ei, hola. En l'últim YouTumestre vam parlar de la matèria i vam explicar que és matèria tot allò que es pot tocar i que ocupa un espai. Quiet aquí. Vam repassar les propietats de la matèria, les generals, que són la massa, el volum i la temperatura, i també les específiques, que són el color, la plasticitat, la duresa, etc. Avui parlarem dels estats de la matèria. La matèria la podem trobar en 3 estats: sòlid, líquid o gasós. Per entendre les diferències que hi ha entre els diferents estats de la matèria, hem de saber primer de què està formada aquesta matèria. Si fóssim com el Superman, que té una vista molt potent i pot veure com estan formades les coses, veuríem que tota matèria està formada per partícules, que són una part petitíssima d'alguna cosa. Quan vam parlar dels éssers vius, vam veure també que tots estan formats per unes petites parts anomenades cèl·lules. Us en recordeu? Doncs la matèria està formada per partícules. Oppan Gangnam Style. Gangnam Style. Oppan Gangnam Style. Comencem per parlar de l'estat sòlid de la matèria. Una pedra, una piga de ferro, un tros de fusta són substàncies en estat sòlid. Els sòlids tenen una mida i una forma fixa. Veieu aquesta pedra? Té un volum fix. Recordeu que el volum és l'espai que ocupa un cos. D'acord? I això per què? Doncs perquè en estat sòlid les partícules ocupen unes posicions fixes. Estan ben quietes i estan fortament lligades entre si. Per això tenen una mida i una forma fixes. Una altra característica dels sòlids és que no es poden comprimir. Veieu? Jo per molt que la premi, ja puc pitjar ja que no la podré comprimir. Per molt que la premi, no la puc fer més petita. No, ni tampoc la puc estirar. No. I per què és així? Perquè les partícules que formen aquesta pedra no es belluguin de lloc. Ara passem a l'estat líquid. En l'estat líquid, les partícules no ocupen posicions fixes, com en els sòlids, com en aquella pedra, sinó que es troben en constant moviment. Llisquen les unes per damunt de les altres. És per això, per la debilitat de la unió entre les partícules, que els líquids no tenen una forma fixa. Adopten la forma del recipient que la conté. Veieu aquí quina forma té aquest líquid? La forma del vas. Si jo ara poso aquest líquid en aquest altre vas, quina forma té? Doncs la forma del vas, una miqueta més ampla, d'acord? I si l'agafo i la poso en aquest altre recipient, quina forma té ara? Doncs una altra, la del recipient, encara una miqueta més ampla i com si n'hi hagués una miqueta menys, però no, el volum és el mateix. El volum és el mateix de quan era aquí, que quan era aquí, que quan és aquí. El que canvia és la forma. Els líquids, igual que passa en els sòlids, tampoc es poden comprimir. Mireu, farem aquest experiment. Veieu aquesta xiringa? Sí? La veieu? Els de sisè, les vacunes. Doncs l'omplo d'aigua. Heu vist? L'omplo d'aigua, ara està plena d'aigua, i poso aquest tap de suro aquí a la punta perquè no em faci mal i perquè no s'escapi l'aigua, i ara intento prémer l'aigua, a veure què passi. No. Per molt que jo la premi,
l'aigua ocupa el mateix lloc, no canvia de volum. Boom, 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 boom. I want you in my room. Let's spend the night together from now until forever. Boom, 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 boom. I wanna go boom, boom. I finalment parlem de l'estat gasós. Veieu? Què hi ha dins d'aquest globus? Aire. I l'aire és gas, és un tipus de gas. Les partícules dels gasos estan molt allunyades les unes de les altres. Es mouen desordenadament en totes direccions, ja que la unió entre les partícules és molt dèbil. És a dir, que cada partícula va a la seva bola. No com en els sòlids i els líquids, que estaven més lligades. No tenen ni forma fixa ni volum constant. Adopten la forma i el volum del recipient. Veieu, en aquest cas, quin és el recipient? El globus. Doncs el gas que hi ha aquí dins adopta la forma del globus. I el recipient ha d'estar tancat, no com en els líquids. Perquè si no, què passaria? Doncs que l'aire marxa. Adoptaria la forma d'aquesta classe. Com més gran sigui el recipient, per una mateixa quantitat de gas, més separades estaran les partícules. Veieu? Mireu. Què ha passat amb l'aire que hi havia al globus? Ha desaparegut? Doncs no. Ara ha adoptat la forma d'aquesta classe. Per això, les seves partícules s'han separat encara més. És per això que diem que els gasos es poden comprimir, no com en els sòlids i els líquids. Mireu, repetirem l'experiment que hem fet amb la xeringa amb els líquids, però ara ho farem amb el gas. Mireu, deixo entrar l'aire aquí dins. Què hi ha aquí dins? Un gas, l'aire. I posarem això perquè no s'escapi, que el tinguem aquí com en una presó. I ara què faig? Ara tornaré a prémer l'embol. Què passa? Mireu. Hola, hola, hola. Heu vist? Què passa l'aire aquí? No se'n va a cap lloc. No marxa. És aquí dins. El que passa és que les partícules les estic ajuntant, les estic prement. Veieu? I què passa si deixo? Mireu, ara deixaré. Zup! Torna a expandir-se. Així doncs, el gas es pot comprimir. Shake that. Bé, i fins aquí aquest youtubemestre que hem parlat dels estats de la matèria. En el proper parlarem del canvi d'estats de la matèria, perquè una mateixa matèria la podem trobar a vegades en estat sòlid, en estat líquid o en estat gasós, com per exemple l'aigua. I perquè us entrin ganes de veure'l, ara us farem un truc de màgia en què convertiré un líquid en sòlid. Mireu, poso el líquid aquí, dic les paraules màgiques, abracadabra, pota de cabra, i mireu què ha passat. Toma! Sòlid, s'ha convertit en sòlid. Com ho he fet? Al pròxim youtubemestre us ho explico. Ciao!